Rosa Tous, vicepresidenta corporativa de Tous. En quin moment sou conscients internament que l'os s'està convertint en un fenomen? Quan tens una icona és una gran sort, però també és una gran responsabilitat. Com es creix sense perdre l'essència? Jo sóc molt fan de les 3 Cs, la consistència, la coherència i la conseqüència. És veritat que hi ha esquís de Tous? La meva mare també sempre ha dit que s'ha de tenir un raig de bogeria de tant en tant. Darrere d'aquesta marca hi ha empresaris, hi ha esforç, hi ha equivocacions, que hem de ser més flexibles que mai, hem d'estar més alerta que mai, molt àgils a l'hora de prendre decisions, hem de ser molt valents, hem d'arriscar-nos. L'Eduard ja ha fet les presentacions, però no sé si havies estat mai al Paraninf de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. No, he estat a Vic moltes vegades, evidentment, perquè Manresa i Vic són ciutats germanes, però no havia tingut mai el plaer ni l'ocasió de poder estar aquí, així m'he quedat meravellada. Fa patxoca, fa patxoca. Home, espectacular. Clar, a Vic hi deus venir relativament sovint perquè hi teniu botiga, a més, no? Aquí al carrer dels Argenters, si no m'equivoco. Tenim una botiga, sí. No fa masses anys, però sí, Vic era un lloc pendent que teníem i, per suposat, havíem d'estar. Vic és una ciutat on el comerç i el centre és tremendament actiu i, per suposat, teníem molts clients de Vic i per això vam venir aquí. Ara l'Eduard ho explicava, que unes setmanes enrere vam tenir l'oportunitat de visitar la seu central de Tous, a Manresa, continua a Manresa, com des del primer dia, i allà, a més, vam descobrir un espai que a mi em va semblar extraordinari, que és el Museu de Tous, que hi ha tota la història concentrada de la marca, de l'empresa i també de la família, perquè ja sabem que Tous és una empresa familiar, però una de les coses que em va sorprendre és que ens hem de remuntar a la dècada dels anys 20 per trobar l'origen de Tous, perquè a vegades sembla que les teves 3 germanes, tu, no? 4 germanes, sembla que sigueu la segona generació de l'empresa, però en realitat sou la tercera, tot comença amb el teu avi. Exacte. I a Montblanc, en part. Sí, comença a Montblanc, el meu avi era aprenent de rellotger, està documentat perquè el fet de poder fer el museu i l'arxiu ens va fer també que anéssim a recórrer els diferents arxius municipals i trobéssim tota aquesta informació, amb la qual ell era aprenent de rellotger, i va ser a 1930 quan ell posa la primera botiga a Manresa. Ens falta una mica aquesta història, com és que de Montblanc se'n va anar a Manresa, però va anar-hi i es va instal·lar allà, es va casar a Manresa i va tenir el seu fill a Manresa i va obrir la seva petita botiga, primer era un taller de reparacions de rellotges i uns anys més tard amb la meva àvia va començar a ser una petita joieria a Manresa, des d'allà on hem nascut tots i des d'allà on no ens hem mogut mai. El seu fill, que és el teu pare, en Salvador, hereta l'empresa, però hi ha una figura femenina que és qui ho acabarà realment transformant tot, que és la teva mare, la Rosa Oriol. Com i quan s'implica exactament a l'empresa? Bueno, ella es casa amb el meu pare molt jove, eren veïns, de fet, de carrer. El meu pare tenia la joieria aquí i al davant hi havia la sabateria dels meus altres avis i les famílies es coneixien, no? I, bueno, el meu pare, hi ha moltes anècdotes, va insistir molt perquè la meva mare era molt guapa, diu, i ell era molt lleig i va haver d'insistir molt perquè li fes cas, però, bueno, porten 60 anys casats, o sigui que ella també deia que no es casaria mai amb el Salvador, però... O sigui, no va ser amor a primera vista? No, va ser una mica així... Va picar pedra? Sí, va decidir, va fer una carrera d'esquí, que l'esquí és molt important a la nostra família, la va perdre i la meva mare li va fer una mica de pena i va dir, però sortiré amb el Salvador, no? I des de llavors, a 60 anys. Doncs sí, ella va travessar aquell carrer que diu, o sigui, va creuar i tampoc era massa normal, als anys 60, es va casar l'any 65, tampoc era massa normal que la dona es posés a treballar, però s'hi va posar, és a dir, es va posar darrere el taulell a treballar amb els clients, llavors ja era una petita joieria una mica com més tradicional i la meva mare és la que es va donar compte després d'uns anys treballant, cap als anys 70 es dona compte que la dona està començant, les seves clientes estan començant a demanar un altre tipus de joieria. Un tipus de joieria com més del dematí al vespre, per poder-se posar per cada dia. La societat està començant a canviar i ella des de Manresa se n'adona. La meva mare sempre ha sigut molt visionària, però va tindre aquesta intuïció. Hem de tenir en compte que estem parlant dels anys 60 o 70, que en aquell moment les
dones, perquè tradicionalment la joieria també ha sigut molt de dones, les que tenien joies eren perquè els marits els hi compraven les joies. No hi havia aquest poder adquisitiu. La dona no podia prendre aquest tipus de decisions. I la meva mare es dona compte que hi ha algunes d'aquestes dones que comencen a treballar, que comencen a poder decidir amb què volen gastar els seus diners i que comencen a voler un tipus de joieria per poder portar del matí al vespre. I ella és quan posa el taller a la darrere botiga i comença a remuntar peces, a redissenyar peces i a oferir aquest tipus de joieria que ja en aquell moment vam començar a anomenar-la aquesta democratització de la joieria, no? O sigui, aquest tipus de joieria de portes obertes una mica per tothom i aquest va ser el punt i el posicionament d'on no ens hem mogut mai més. Democratització i feminització, en definitiva, perquè pel que dius, la joieria era un món que s'adreçava a les dones però que no les tenia en compte. Exacte, exacte. I la teva mare tenia algun tipus de formació en gemologia, per exemple? Perquè tu ets gemòloga, però ella... Sí, no, res. Ella, una intuïció... I com aprèn a desmuntar peces, a muntar-les? Amb l'experiència. Ella sempre ha dit que ella ha sigut una persona autodidacta, que ha après de fer-ho i de veure-ho i de parlar amb la gent i d'estudiar ella sola, perquè ella no... Tenia 18 anys quan es va casar, era molt jove. I ella mica en mica va anar aprenent i internacionalment anaven molt a fires a nivell Europa per entendre el món de la joieria, per entendre el sector. La meva mare sempre ha estat una persona tremendament curiosa, o sigui, vist la curiositat des del punt de vista de que vull saber més, vull aprendre més i vull entendre-ho millor per poder-ho també fer millor, no? Llavors, aquesta curiositat extrema, juntament amb la seva visió, li ha donat el punt de realment ser un geni, no? Dins del món de la joieria. Jo crec que va ser molt pionera a aquest país a transformar, diguéssim, aquest sector. Ara bé, estic segur que si preguntéssim a les persones que avui ens acompanyen què pensen si algú els parla de Tous, és en una figura, que és l'osset. Està clar. L'osset de Tous. Sí, no? Cap dubte, oi? Efectivament, hi ha murmuris de sentiment. A qui se li acut l'osset de Tous? Perquè, és clar, és una autèntica revolució. Segurament és el punt d'inflexió que permet que l'empresa passi d'una joieria de Manresa a ser la multinacional que és avui. A ella, a la meva mare. Eren els anys 80, l'Os neix l'any 85 i en aquells moments ella volia fer una col·lecció de penjantets, de charms, i bueno, veient una botiga d'ossos de peluix a Itàlia, viatjava molt a Milà en aquell moment, veu uns ossos i uns ossos no era tan tradicional dins del món de la joieria, potser els ocells era més tradicional o els felins o altre tipus d'animals, no? I ella decideix fer un os, però el decideix fer d'una manera molt naïf, molt senzilla, molt simple. Ella no sap dibuixar ni sap fer joies, però ella es posa al costat de l'artesà i li explica com ho vol i l'estil que espera obtenir, no? I comencen a fer 4 dibuixos i fins que més o menys surt el que d'alguna manera es converteix en l'os, que després ha anat una mica evolucionant amb els anys, una mica com l'ampolla de la Coca-Cola, no? Ha anat evolucionant, però surt des d'aquell petit moment, no? Però en aquell moment ja vau tenir clar... Eureka! No. Ara sí, ho hem trobat? No, per suposat que no. En aquell moment tenia clar que volia fer una petita col·lecció de penjants on no només hi havia l'os, hi havia un elefant, un nen i una nena, estrelles i llunes, flors, és a dir, tot un món molt naïf i molt dintre del que era la seva capacitat creativa, de penjants que anaven amb unes arracades, una petita criolla de posar i treure, i tenia molt clar una mica el que volia oferir. Evidentment, com ella sempre ha dit al llarg dels anys, l'icona el fa la gent, no el fa la marca. És a dir, la marca està clar que l'hem d'acompanyar i l'hem de cuidar i l'hem de guiar. I amb els anys, al final, quan vam donar-nos compte que l'os era el que ens permetia viatjar per al món d'una manera molt global, sense necessitat de traducció i que arribava una mica a tot arreu... Era una carta de presentació. Exacte, es va convertir en la nostra carta de presentació i es va convertir en el nostre millor ambaixador. Però després, al llarg dels anys, evidentment, quan tens una icona és una gran sort, perquè és veritat que moltes marques busquen constantment icones, però també és una gran responsabilitat i has d'estar pensant constantment com protegir-lo també i com mantenir-lo, no? Perquè tu, a més, ets a l'empresa des de ben jove, des que tenies 20 anys.
vas viure aquesta eclosió des de dins, en realitat, perquè llavors encara era una empresa estrictament familiar, quan tu hi ha terres que no s'havia convertit en la multinacional que és avui. En quin moment sou conscients internament que l'os s'està convertint en un fenomen i que Tous s'està fusionant pràcticament amb l'osset, que l'osset és Tous i Tous és l'osset? Bueno, hi ha diversos moments a la història, però en podria destacar dos. Un és quan vam obrir la primera botiga a Barcelona, que va ser l'any 89, una botiga molt petita, al centre de Pedralbes, que va néixer com a Boulevard Rosa, que després es va convertir en centre de Pedralbes, i ara ja no existeix, ho han convertit en una macrobotiga. Allà teníem una botiga molt petita i allà ja anàvem, bàsicament, amb el 90% de joies eren col·leccions pròpies i eren joies de disseny propi. Llavors allà ens va descobrir una clientela de la gran ciutat, perquè clar, quan vens de Manresa tot et sembla una clientela de Barcelona que van començar a descobrir l'os, i no només l'os, sinó estrelles i cors amb diamants i elefants i nens i nenes que els sorprenien i que van començar a tenir molt d'èxit. En aquell moment vam començar a donar compte de que, ostres, això està funcionant, estem agradant, estem oferint un producte diferent, que no existia, no? I l'altre moment important per mi i per nosaltres va ser cap allà als anys 2000. Als anys 2000 ja havíem fet una bona expansió per Espanya, ja havíem obert amb societats participades, estàvem bastant distribuïts per tot arreu, començàvem a tenir ja la visió internacional i havíem començat a fer els nostres pinitos a nivell internacional en alguns països. En l'any 97, per també unes circumstàncies, ens donem compte de que tenim alguna cosa entre mans una mica diferencial, que és precisament el fet de poder ser una marca. I la meva mare, com sempre, amb aquella curiositat que la caracteritza, va dir, què fan les marques, les grans marques, anem a dir, les grans marques mundials de moda que ella podia conèixer en aquell moment, no? Ostres, no són monoproducte, tenen més d'un producte. I llavors és quan comença a pensar i comencem a posar al nostre portfolio també altres productes com els bolsos, que neixen també d'una casualitat, però tenia molt sentit. El bolso també, normalment, els de pell són també uns materials nobles, també hi ha molta artesania darrere del bolso, i vam començar amb la primera col·lecció de bolsos. Quina és la casualitat que hi ha al darrere dels bolsos de Tous? La casualitat que hi ha al darrere és que un col·laborador nostre, el que en aquells moments era el director de la fàbrica de joieria, li vol fer un regal a la meva mare una mica especial. I ell coneixia una persona, una dissenyadora, que treballava amb les pells i havia treballat amb diferents marques. I li encarrega un bolso amb un aplic amb l'os de plata únic, especial, per la meva mare. Llavors aquest primer bolso, aquest primer regal, una mica diferencial, va ser el que va donar peu a que diguéssim, fem-ho. Llavors vam fer una societat també amb aquesta noia, vam comprar una fàbrica de pells, de bolsos a Caldes de Montbui. Després ha anat evolucionant, ara ja això està tot, diguéssim, adquirit a dins de Tous, però seguim, els bolsos són al voltant del 20% de les nostres ventes actualment. Ara tornarem a la marca i a l'osset, perquè no me'n vull desviar, perquè hi ha alguns aspectes més que em piquen la curiositat. Però ara que parlàvem d'altres productes Tous, és veritat que hi ha esquís de Tous? Sí, hi ha hagut esquís, sí. Però on són? No, ja s'han venut, ja està. Ostres, ja està, ja que s'han fet. A casa d'un col·leccionista. S'han venut i ja està. No. Vam fer uns primer fa molts anys amb Rossinyol, aquí, al país, i amb el pattern de Tous, del Tous Caos, i es van vendre força bé, i al cap d'uns quants anys després vam aconseguir fer-ho amb una marca suïssa, que també vam fer una línia, també són edicions limitades, ho fas també. Però on els veníeu? Els veníem a les botigues. A les joieries? Sí, i online, sí. O sigui, tu anaves a una joieria de Tous... I trobaves uns esquís. A buscar-hi l'osset, no sé, a la cadena, i tu trobaves uns esquís. Sí. Bé, són aquestes, anem a dir, coses que la meva mare també sempre ha dit que s'ha de tenir un raig de bogeria de tant en tant, no? I has de poder sorprendre i fer activitats o oferir de repent un producte que potser no és el que
esperaries trobar-te en una joieria, no? Home, a més, pel que dius, sense esquí no hi hauria hagut parella Tous. Exacte. No vull dir que els hi deveu molt als esquís. És important que l'esquí ha sigut a la nostra vida, que vam acabar venent esquís també. Exacte. Sí. Ara parlaves també d'aquest punt de bogeria. Tu creus que ets especialista, a més, en marques, perquè has estat presidenta de l'Associació per la Defensa de la Marca. Tu diries que al darrere de la marca Tous, amb aquesta associació que fèiem ara amb l'Osset, hi ha un cop de sort, perquè resulta que aquest producte qualla, o hi ha un cop de geni? Les dues coses. Evidentment, la sort té de jugar amb tot el que fas, però tens d'estar preparat també per rebre la sort, no? Hi ha aquest llibre de la bona suerte, és a dir, que la sort també t'ha d'agafar despert, no? I t'ha d'agafar amb tots els sentits a punt per poder reaccionar, en tot cas, no? L'os neix com a part d'una col·lecció. És al cap dels anys que et vas donar compte que l'os segueix sent important i els teus clients te'l segueixen demanant i el segueixes fabricant. Els primers ossos els fèiem tots a mà, retallats amb una planxa de 7 dècimes, un a un, tots sortien una mica diferents perquè, clar, eren tots retallats únics. És més, l'os, avui en dia, un d'aquests primers està en el Museu del Disseny de Barcelona, com un dels icones, diguéssim, de la nostra societat, no? I, bueno, al cap dels anys, per nosaltres el repte va ser fer-los de producció. Com podíem fer que d'alguna manera, potser de 6 en 6, que els feies al principi, o de 12 en 12, o de 20 en 20, doncs de sobte els havíem de fer de 50 en 50 o de 100 en 100, no? A mesura que vas obrint botigues. El nostre repte va ser aquest, per això doncs, vam fer societat amb aquest taller de joieria que després al cap dels anys s'ha convertit en la nostra fàbrica i que allà treballem el sistema de fabricació que és molt tradicional al món de joieria, que és la microfundició, i també l'electroforming, que potser és una tècnica una mica més especial, que és a base de banys electrolítics, no? A Sabadell, exacte, sí. I abans deies que l'os és una icona que el fa la gent, que no el pot crear tampoc una empresa, perquè al final ha de ser el mercat, no?, qui te l'acabi acceptant. L'empresa ajuda, tu pots ajudar i... Ho empenys, no?, ho acompanyes... Empenyes, sí. Però al final el consumidor t'ho ha de comprar. I també parlaves que és una gran responsabilitat, perquè, esclar, fins a quin punt el fet de tenir la teva marca tan associada a una figura com l'Osset pot acabar limitant també el teu horitzó creatiu, no? Perquè potser és més fàcil anar al que ja saps que és una aposta segura i que es vendrà, que no pas intentar innovar. Com et forces, no?, a ampliar els horitzons. Sí, constantment ens forcem. Nosaltres llancem col·leccions noves cada any. És a dir, hi ha unes tradicionals, les que diem les clàssiques, que es mantenen, però nosaltres constantment llancem col·leccions noves. Dins d'aquestes col·leccions noves hi ha una part important que sí hi ha l'os, però hi ha una part molt important que no hi ha l'os. I són altres dissenys molt atemporals o més de tendència, depèn de quina sigui la seva funció, però que no hi ha l'os, perquè nosaltres tenim una clientela molt fidel, molt fan de l'os, molt fan. Tenim una clientela molt fidel a Tous, però que no vol l'os, i per ells els hi dissenyem els altres productes. I després tenim una part de la societat que, alguns indiferents, però molts que odien l'os. Llavors, bueno, no sé si també des d'aquí us invito a veure el nostre documental, que el vam fer sobretot l'any 2020, va ser el nostre centenari, i vam fer un documental que ara està a YouTube ben obert i que es diu Oso. El documental es diu Oso, precisament per una miqueta treballar-lo des del punt de vista gens no amable, o sigui, però vam voler treure una miqueta el que hi ha darrere de l'os, no? Tant la part positiva com la part no tan positiva, no?, per no dir-li negativa, perquè al final el que és interessant és que encara que l'odien el coneixen. Això és veritat. Que parlin de tu encara que sigui malament. Exacte, això sempre ho diu el meu pare, sí, tal qual. Ara dèiem que ets gemòloga. Esclar, això vol dir que tu des de ben petita devies tenir clar, perquè per això et vas formar, que et volies dedicar d'una manera o d'una altra al món de la joieria que els teus pares ja tenien entre mans. Però en el moment que tu acabes la teva formació i t'incorpores a la botiga, et trobes, m'imagino, que la teva mare allà dins és la reina. Com es conviu, no?, amb una persona de 20 anys que es deu voler menjar el món, que a més s'ha format, i la seva mare que està dirigint el negoci? Bueno, sense entrar en detalls,
Difícil, difícil. No, clar, la meva mare, a més, hem de tenir en compte que ens portem només 19 anys, la meva mare i jo. Ella amb 19 anys em va tenir a mi. Vull dir, llavors, jo vaig entrar amb 20 anys, venint de Los Angeles amb el títol de gemòloga sota el braç, amb la qual, imagina't, no? Cuidado, aparta't que voy, amb aquesta innocència de dir, espera't, tot el que tens d'aprendre encara, però ella estava allà als seus millors anys, o sigui, estava a tope. Sí que és cert que jo vaig orientar-me més, diguéssim, a ocupar-me de lo que eren les carteres de pedres i a les gemes, a les joies amb gemes, però clar, ella al final era la jefa. I, bueno, sense donar-me compte, i com que estàvem una miqueta evolucionant i en aquest moment de creixement... Perquè això era el 85, això era el 86, sí, 87, sí, jo el 87... Encara no heu obert ni la botiga a Barcelona, això arriba abans dels Jocs Olímpics. Havíem obert la de Lleida. A Lleida ja teníem una botiga i Barcelona obrim el 89. Llavors, sí que és cert que al cap d'uns anys, després d'uns anys de treballar amb ella, amb aquestes, anem a dir, cosetes, també vaig aprendre molt d'ella, però vaig decidir dedicar-me a la comunicació. Llavors, sí que és cert que la gemologia m'ha seguit donant una part molt de criteri del que estic parlant, perquè al final és el meu ofici també i és el meu sector, però sí que sense donar-me compte o volent, llavors em vaig haver de preparar, perquè jo no estava preparada per als temes de comunicació, però vaig formar-me, vaig estudiar, vaig fer seminaris, vaig fer cursos, vaig muntar el primer departament de màrqueting a Tous cap als anys 90. Llavors, bueno, sense donar-me compte, em vaig anar, diguéssim, desvinculant una miqueta, que després tampoc és cert, perquè jo també, la meva mare es va acabar també convertint amb la cara visible de la casa i jo l'havia d'acompanyar molt. Llavors sempre hi ha hagut aquesta relació molt propera entre ella i jo. I no trobes a faltar la gemologia? Perquè si tu havies volgut estudiar-ho, aquesta part creativa d'anar a la botiga a crear una joia, això no ho enyores? Sí, ho enyoro, però també ho faig, no ho deixo de... Ho fas? No deixo de fer-ho, sí, ho faig, però ho faig amb amics, amb clients que em coneixen o que tinc una relació. Et puc explicar un dels últims... Home, sisplau. Una de les últimes històries amb la que m'he vist involucrada és que, clar, és que ens passen unes coses tan xules, de veritat, és tan meravellós. Tinc un amic que em diu que en realitat el seu promès és el meu amic. Ell el conec gràcies al seu promès, però que li vol demanar matrimoni a la seva parella. Però que, clar, ell no porta res, no li agraden les joies, no és gens ostentós, amb la qual li vol fer alguna cosa especial, amb molt significat, però que ho pugui portar. Llavors, jo en aquell moment ja se'm comencen a ocórrer alguna... I tot això, telèfon, WhatsApp, perquè ell viu entre Los Angeles i Madrid, amb la qual tot això amb la distància, no? Però, bueno, aquesta és la part de la confiança també que hi entra de manera molt important aquí. Comencem a pensar i a buscar, total que al final ell decideix que vol fer una peça on les pedres que tinguin una relació personal, energètica i poderosa sobre la seva personalitat. Ells són dos personatges del món del cinema, molt creatius, molt oberts, i em començo a buscar quines pedres li puc oferir, i a més, ell les volia que quedessin amagades, no volia que les pedres estiguessin vistes. Les vam acabar posant per darrere, per sota. L'anell li toquen les pedres a la pell. Tu no les veus. Tu veus un aro llis. I, és com un cello molt discret, sí, que el porta molt. I vam estar buscant un granate de mantoide, que és un granate verd, molt especial. Granate verd? És un granate verd. Sí, el granate és un grup que tradicionalment entens que són granates, però hi ha molts colors relacionats amb el color granate, des de taronges a roses, a vermellosos, a granates, però també hi ha dues varietats que són verdes. Una és l'atsaborita i l'altra és el damantoide, que són molt especials. L'atsaborita s'ha fet servir una mica més com per intentar pedra petiteta, en pavés, però el damantoide fins i tot jo no n'havia fet servir cap, amb cap disseny, no? I m'ha fet també molta il·lusió buscar un damantoide, el vaig trobar amb un proveïdor a l'Índia, me'l va enviar, i llavors vaig buscar-li també un diamant groc que tenia molt a veure amb la creativitat, amb la comunicació, que és una mica part també de la seva personalitat, no? Un diamant groc natural,
O sigui, hi ha diamants de colors, no ho sé, vull dir, tothom té al cap el blanc o l'incolor, però hi ha diamants de colors, n'hi ha de grocs, n'hi ha de taronges, i els més especials i únics ja són els diamants roses o blaus o verds, no? Però molts d'ells estan tractats per poder millorar o aconseguir un color més impactant. I jo vaig aconseguir-li un que el color fos natural, que fos ja amb un certificat de la GIA, que és allà on vaig estudiar jo, que et garantia que aquest diamant era natural. Llavors, vam fer aquesta peça, ell era a Madrid, jo mentrestant li anava enviant vídeos, li anava enviant les fotos de les pedres, li anava explicant el què. Perquè li vas fer un dibuix, un esbós? Li vaig fer un dibuix, evidentment, ja el primer dia ja li vaig fer el dibuix, al cap de 4 dies llavors ja ho vaig fer més tècnicament, amb les meves persones de disseny, amb AutoCAD ja ho vam fer més bonic, i ja li vaig anar presentant les propostes, quan ja vaig tenir les pedres li vaig fer la foto, el vídeo de les pedres, més endavant ja li vaig enviar, quan ja estàvem fent servir el metall, l'or blanc, doncs el joier com l'estava fent. Va ser una mica la història, diguéssim, formar part d'aquesta història que després ell ja tenia clar on li volia demanar, de quina manera... Perquè ja li ha demanat o no? Ja li ha demanat, sí. I li ha dit que sí, espero. Li ha dit que sí. Home, per què? Si després d'aquest procés... Li ha dit que sí, li ha dit que sí. Home, ni que sigui per l'esforç, tu. Sí. No, estem contents. Objetivo cubierto. Però, va ser, imagineu-vos, no?, el que és també formar part, i d'aquestes històries en tinc diverses, no?, i formar part d'aquestes... Home, és molt bonic, no? D'aquestes històries és preciós, sí. Tinc la sensació amb això de la gemologia, saps allò que diuen dels esquimals que veuen 20 tipus diferents de blancs? Sí. Doncs crec que us passa el mateix als gemòlegs amb les pedres, que veieu una sèrie de colors allà dins que per la resta de mortals se'ns deuen escapar, perquè això del granate verd no ho havia sentit mai a la vida. Perquè hi ha moltes gemmes, considerades gemmes, en el planeta, que d'alguna manera formen part de l'estudi de la gemologia, que no tots els minerals poden ser gemmes. Sí, totes les gemmes són minerals, però han de complir una sèrie de requisits, no? Han de ser boniques, han de ser durables, han de tenir una part de tradició, han de poder-se posar i ser portables. Hi ha d'haver una sèrie de condicions, no? Llavors, tampoc són tantes les gemmes que estudiem els gemòlegs i, bàsicament, la nostra feina és identificar-les i graduar-les, bàsicament, i poder fer-te un certificat o poder-te garantir que aquesta gemma és aquesta gemma, no? Però tu compagines aquesta part creativa, que dius que encara mantens, i ho acabes de demostrar amb aquesta història, amb les responsabilitats executives a l'empresa repartides entre les 4 germanes, que sou la tercera generació de Tous, que ara és la que capitaneja l'empresa, la multinacional. Però és que, a més, tu ets la presidenta de l'associació de les empreses familiars. Catalanes, sí. De les empreses familiars catalanes. Clar, entenc que vosaltres, sent 4 germanes i havent heretat l'empresa o agafant el testimoni dels vostres pares, ja n'heu fet un doctorat d'això de gestionar empreses familiars. Sí, en tenim molt a aprendre, encara, però està clar, nosaltres des de sempre, des de ja aquells anys 90, ja vam començar a treballar amb consultors. Jo a aquella època ja vaig aprendre la importància de la cultura en una companyia, en una empresa, quan encara teníem només 2 botigues, però estàvem començant a créixer i començàvem a tenir equips. I com transmetre la teva filosofia de vida o de com ser, quan som 4 o quan som 8, és senzill, perquè estàs allà i et veuen i pots transmetre-ho, però quan tens intenció de créixer has de treballar-ho des d'un altre punt de vista. Doncs jo vaig ja aprendre, o vam ja aprendre en aquells inicis, tota la importància de la visió compartida, la importància de la missió, la importància dels valors i de la filosofia de la companyia. Llavors, al cap d'uns anys, quan ja estàvem les 4 germanes ja treballant, els meus pares encara estaven i comencem a parlar de relleu generacional, va ser quan vam començar a treballar ja també amb uns altres consultors per fer el nostre primer Consell de Família, que va ser cap a l'any 2008, més o menys, i el Consell de Família forma part també del governance de la casa, i és important, al final és una mica com la junta d'accionistes, però té a veure amb moltes més coses, no només amb la part econòmica o financera o comercial, sinó també amb la part emocional de l'empresa, que en una empresa familiar és molt important. Una de les coses importants que hem après en aquests anys, aquí segur que hi ha moltes empreses familiars i segur que no us estic explicant res que no sapigueu, és els 3 barrets de les persones que formem part d'una empresa familiar. El primer barret és el de família, com a família, els dinars dels diumenges, el Nadal, formes part d'una família. L'altre és el d'una família
que és propietària d'una empresa, no? O Accionista. exacte. I l'altre que seria, en el nostre cas, ha sigut així, el de més a més executiu d'una empresa. Doncs has de tenir molt clar quin barret portes segons el lloc on estàs. Esclar, perquè tu ets la germana gran, ets la primera que t'incorpores a l'empresa als 80 ja, després de formar-te, però la presidenta de l'empresa és una altra de les teves germanes. Sí. La teva germana Alba. Llavors, no sé si això en algun moment genera alguna disfunció. No, va ser bastant natural. És cert que la gran sort que hem tingut les quatre és que d'alguna manera tenim habilitats diferents i skills diferents. Llavors, és cert que l'Alba sempre havia estat molt més al costat del meu pare, amb temes de negoci i comercials i de botigues. La Laura amb temes financers, que ara ella no està a l'empresa, però està portant la nostra family office. I la Marta, que sempre, d'alguna manera, ja quan jo ja vaig marxar, diguéssim, quan ella va començar, jo ja havia marxat al costat de la meva mare, ella es va posar a l'àrea de disseny i de creativitat i ha estat la directora de disseny i la directora creativa molts anys, segueix amb temes creatius a Tous, no? I jo, que vaig anar assumint aquest rol dins de l'àrea de comunicació i més endavant, més institucional i de representació i de vetllar per la marca arreu del món, no? Llavors, com que hem tingut quatre aptituds molt diferents, va ser com bastant natural. També és cert que abans de cedir la responsabilitat de la presidència a la meva germana, vam incorporar a Tous per primera vegada un conseller delegat no membre de la família. Això ja va ser el 2007 o així. I encara es manté ara? Encara es manté ara, ja és un altre. Han canviat, però el que vull dir és que la figura del conseller delegat ha estat desvinculada de la família. Exacte, sí. I això ho he entès que us funciona millor per alguna raó? Per aquella raó que... Primer perquè estàvem assumint un creixement. És a dir, llavors amb un creixement necessites rodejar-te de gent que sàpiga com fer-ho, no? Ja no només dins del teu àmbit i del teu sector, que després ja el van aprenent, sinó que necessites gent amb molts skills diferents per poder mantenir un creixement. Al final, dins de la nostra empresa, hi ha des d'enginyers, advocats, gent especialista en digital i psicòlegs. Vull dir, sí, esclar, perfils molt diversos. Perquè és molt divers. Llavors, necessitàvem tenir al nostre costat algú amb una visió de negoci que ens ajudés a créixer, que ens discutís i que ens fes també sentir que anàvem per bon camí, no? Acompanyats de... Sempre havíem estat acompanyades de consultors i sempre havíem estat amb aquesta també curiositat adquirida per part de la meva mare d'aprendre i de voler saber, però en aquell moment, que estàvem en ple creixement, necessitàvem incorporar entre nosaltres el paper d'una persona que també ens ajudés a dirigir. Però teniu temps també per ser només germanes, per deixar de ser executives i dir, mira, el barret d'accionista i el barret d'executiva ara el deixem aquí a l'entrada i ara ens posem només el de germana? Sí, tenim temps. Però els has de reservar expressament o són els moments espontanis de qualsevol família? Hi ha vegades que hi ha moments espontanis, com que un cap de setmana a vegades quedem, a vegades jo quedo amb la meva germana Laura o amb l'Alba, quedem o a vegades ens hem trobat, Manresa és molt petit i a vegades et trobes... Sí, et trobes i doncs dinem juntes, no? I al final és el més normal, a vegades ho provoques o a vegades quedes. Però també provoquem cada any un viatge amb els nostres fills, amb les nostres parelles, tots junts, per conviure, seguint les convivències. I no es parla de l'empresa? Sí que es parla, també, sí. Són unes colònies? No, sí, però acabes parlant, està clar que allò, és part del nostre ADN. O sigui, hem de parlar de collarets, de polseres o d'anells, segur. Perquè, esclar, ara que parlàvem del relleu, em deies també que la quarta generació s'ha incorporat ja al Consell Familiar, també per fer-los accionistes responsables, independentment de si assumeixen tasques de gestió. Vosaltres ja vau viure un relleu, abans en parlaves, el 2008, quan passen el testimoni de la presidència del Consell d'Administració a la teva germana Alba. Com va ser aquell procés? Va ser un procés que en algun moment patís algun entrebanc, alguna dificultat? Perquè tampoc ha de ser tan fàcil, perquè no ho havíeu fet mai. Vull dir, això, de cop, el primer era traspassar una joieria petita, una rellotgeria, però que ja teníeu un transatlàntic. Bé, com que ja teníem una empresa gran, d'alguna manera totes...
ens hem potser discutit molt al llarg de la nostra vida, per suposat, som germanes, però hem tingut molt clar els nostres objectius finals. Per això crec que jo, i per mi, soc tan fan de la importància que té la visió compartida en una empresa, no? Llavors, has de compartir aquesta visió per saber que totes anem en el mateix lloc, o volem anar a parar al mateix lloc, no? Aquest és el punt principal. Llavors, en aquell moment era necessari, o sigui, havíem de fer aquest esforç. I el meu pare ho va fer molt bé. El meu pare es va quedar al costat i va estar mentoritzant a la meva germana, deixant-la fer, deixant-la equivocar i deixant-li prendre decisions, doncs hi va estar molt de temps. Encara hi és, ja potser no tant al costat, ja està més allunyat, però encara hi és. Però el meu pare ha fet un traspàs com va fer un traspàs en aquell moment com molt tutoritzat, molt a prop, però també amb molt de respecte i amb molta generositat per part seva de deixar que a vegades es prenguessin algunes decisions que potser no haurien sigut les que ell hagués pres, no? La meva mare va ser una mica més difícil. Això t'ho volia preguntar. Sí, perquè tu a vegades t'apartes però dius, escolta'm, al final això ho he muntat jo, això s'ha de fer així, encara que sigui des de fora. Perquè la meva mare és que ha estat el seu hobby, o sigui, és que era la seva passió. El meu pare es va aficionar a jugar a golf, que per cert ve aquí al Montanyà cada setmana, dos dies, perquè es va voler aficionar, es va forçar a aficionar a un deport, perquè ja va deixar una mica l'esquí, també va anar a esquiar molts anys, entre setmana, però ara juga a golf i s'ha obligat o es va obligar a fer alguna cosa. La meva mare no trobava res. És a dir, el que més li apassionava, el que més li ha agradat sempre, el que li omplia, era seure amb les pedres, jugar amb les gemes, comprar gemes de color i dissenyar. I estar amb les seves clientes i anar a activitats o poder gaudir, diguéssim, de la posició que ella tenia en aquell moment. La meva mare va deixar de treballar perquè, malauradament, va tindre un susto de salut. Si no, encara treballaria. Però ho podíeu compatibilitzar bé, aquesta realitat, diguem-ne, paral·lela? Bueno, la portàvem. La portàvem. Sí, la que més ho patia era la meva germana Marta, que és qui estava més al seu costat, o jo, que viatjava molt amb ella, però bueno, sí, les portàvem. Però hi penseu molt, això com ho haurien fet els nostres pares? Encara hi ha aquesta referència tenint en compte el que van ser capaços de construir? Segurament t'hauria de dir que sí, però jo crec que no tant. No tant perquè estem en un moment molt diferent també, de vida, de món, imagina't tot el que està passant, no? O sigui, estem en un moment molt diferent i el meu pare està molt a la vora i ell ens dona molts consells encara o ens diu moltes vegades el que ell hauria fet, però els tenim com a referència, per suposat, i l'escoltem molt perquè ell està molt lúcid i ell té per mi una intel·ligència sobrenatural, de veritat, potser perquè és el meu pare i el veig com molt únic, no? I l'escoltem molt, però és el nostre moment ara i és la nostra responsabilitat i hem de fer-ho una mica en funció a com nosaltres veiem que és la millor manera de fer les coses, no? I tu que ho has viscut tot des de dins, des de fa ja tants anys, des dels 80, com es creix sense perdre l'essència? I més en un sector com el de la joieria, que has de tenir tanta ànima, no? Perquè algú altre que faci productes, no posaré cap exemple perquè no sé quins empresaris tenim a la sala, però és igual, el món de la joieria és evident que és un món especial perquè ha de ser capaç de connectar també d'una manera molt singular amb el client. I m'imagino també que deu ser diferent tractar amb un client japonès que tractar amb un client de Polònia o d'Argentina, i a tot arreu hi teniu botigues. Com treballes aquesta expansió sense oblidar-te del que ets? Amb molta comunicació i sent molt consistent. Jo sóc molt fan de les 3 Cs, la consistència, la coherència i la conseqüència. No t'has de cansar mai de repetir 30.000 vegades la teva visió, perquè si és la teva visió la que comparteixes amb la teva família com a accionista i amb els teus directius, és que l'has de compartir amb els equips de les botigues, perquè també han de saber allà on volem anar a parar, no? Nosaltres volem ser la marca de joieria més exitosa, volem ser la marca de joieria dintre del luxe assequible més exitosa, desitjada i compromesa del món. Llavors, aquest és el que no ens queda. Déu-n'hi-do. Sí,
que tenim feina, però tenim clar que és allà on volem anar a parar, no? Amb aquesta visió tenim clar el posicionament, tenim clar el tema de la dualitat, fins i tot amb la nostra manera de fer les coses, perquè parlem d'èxit i parlem de ser desitjada, que sembla que es donen una miqueta, no?, que siguin oposades. Èxit és convertir-te en ser famós, reconegut i que tothom sàpiga qui ets, i desitjada que siguis més aspiracional, que siguis més única o una mica més exclusiva. Però nosaltres som joiers, i com a joiers podem tenir les dues parts, no? Llavors, dintre del segment de luxe assequible, hem aconseguit una mica aquest punt, no? Doncs ser molt consistent, treballar-ho molt. Jo no em canso, cada vegada que viatjo intento tindre un moment amb els nostres equips i repeteixo la cultura, repeteixo la visió. Intentem ser molt properes i molt propers amb tots els nostres equips. Tenim canals de comunicació interns que fan que puguem estar més a la vora. El tema de les xarxes socials avui en dia que t'apropen a tothom. Constantment. Nosaltres hem sigut també, des de també fa molts anys, molt oberts als temes de la comunicació, als temes de transmetre coneixement. És que és l'única manera, Quan no pots transmetre tanta pell, que també, o sigui, per això també viatgem i també hem d'estar molt als llocs, però intentem que tots els nostres equips que també viatgen però comunicació cap endins i cap enfora, entenc. Evidentment, cap endins i cap enfora, és igual d'important. Perquè això a vegades sembla que als empresaris els costa, no?, comunicar-se. A vegades, sobretot els empresaris catalans o aquí de la Catalunya central, n'hi ha uns quants exemples d'empresaris que en general se centren a treballar i que no en volen saber gaire res, o de les xarxes socials o dels mitjans de comunicació. Us falta comunicar més als empresaris? Jo crec que sí, i com a presidenta de l'Associació Catalana de l'Empresa Familiar, ara m'hi poso aquest barret, vull treballar molt amb la meva, anem a dir, amb els meus moments de que això canvi una mica dintre del que és l'empresa familiar catalana. Perquè és cert, hi ha molta modestia, hi ha molt de treballar cap a dins, no? Nosaltres érem una empresa i una marca amb un B2C tan obvi, és a dir, nosaltres ens dirigim directament al consumidor. Llavors, la comunicació era molt natural en aquell moment. Sí que l'aposta nostra va ser posar les persones a darrere de la marca. Sí que va ser una mica, el que potser també va ser una mica com més novedós, no? Intentar posar les persones a darrere de la marca. Primer van ser els meus pares i després he assumit jo aquest rol, no?, d'una mica de posar una cara a darrere de la marca i ser, en aquell moment amb els meus pares no hi havia xarxes socials, però bueno, hi havia les revistes i els diferents esdeveniments i també passaven coses, no? I ara amb xarxes socials doncs jo soc molt activa perquè crec que és important el fet de, a darrere d'una marca com la nostra, que hi hagin persones i que les persones ens donem també a conèixer. Explico el que vull explicar. Evidentment no explico tot, per suposat, no? Però has de també tindre una estratègia i tindre molt clar què és el que vols explicar i on també vols arribar, no? S'ha de fer de manera cauta, i més nosaltres, que la nostra marca també és el nostre nom. Jo em dic Rosa Tous i la meva marca es diu Tous. Llavors tenim encara més responsabilitat i més compromís, no?, al darrere. Llavors, és una aposta que nosaltres hem fet i jo he fet, i moltes de les marques, evidentment, que es dirigeixen al consumidor final ja treballen molt bé la comunicació orientada en aquest consumidor, no?, sigui els mitjans que sigui. Però també és important explicar que darrere d'aquesta marca hi ha empresaris, hi ha esforç, hi ha equivocacions, hi ha molt de treball amagat, hi ha tot que us haig d'explicar, el que hi ha darrere de les empreses, no? És a dir que, però és una aposta i és molt personal. I en tot aquest procés de creixement que us fa anar adoptant aquestes decisions, hi ha algun moment que recordis com especialment difícil? Home, jo crec que tothom estarà d'acord amb mi que el moment pandèmia va ser com molt únic, no? Molt únic perquè va ser global, únic perquè era desesperant, únic perquè ens va passar a tots i tots ho vam patir d'una manera o altra, i tot el que ens va portar també, el que després vam aprendre, no? Al final les crisis també són grans oportunitats per després intentar trobar... Us vau digitalitzar també arran de la pandèmia, com han fet tantes empreses? Ja n'estàvem, ens va enganxar ben preparats.
però bueno, ben preparats, que el dia següent ja teníem el laptop, és a dir, l'ordinador, i ja estàvem connectats. Sort que ja teníem totes aquestes eines. Però bueno, va fer que també tot això evolucionés d'una manera estrepitosa, no? O sigui, en aquells moments el nostre e-commerce va créixer moltíssim perquè era l'únic que vam mantenir, és l'únic que vam poder mantenir obert, i no van deixar de passar coses a les cases. Se seguien complint anys i seguien havent-hi coses per celebrar i la gent seguia comprant. Llavors vam preparar molt bé el nostre equip de l'e-commerce i vam passar d'un 8% que representava abans de pandèmia a vam arribar quasi a un 25% després de pandèmia. Ara ens hem quedat amb un 23%, però vull dir que ens hem mantingut allà. Llavors, bueno, et quedes també amb aquestes coses, però clar, aquells primers 15 dies van ser desesperants. No? Ara deies que les cases durant la pandèmia no hi deixaven de passar coses, però sí que m'imagino que l'estat d'ànim de la societat també deu condicionar un sector com el de la joieria, perquè si tu potser estàs més trist o ets més pessimista, ara, per exemple, veiem que el món cada cop és més impredictible. Aquesta setmana en tenim un exemple claríssim amb la guerra a l'Orient Mitjà. Fins a quin punt l'estat d'ànim global condiciona les vostres vendes? Ja no parlo, evidentment, de com pugen les matèries primeres, els metalls, que són valors refugi, ja no parlo de les conseqüències directes en els mercats, sinó d'aquests elements que són imponderables, però que són molt importants en un negoci com el vostre. Per suposat. O sigui, el tema dels metalls per nosaltres és un gran repte perquè, clar, nosaltres estem amb el luxe assequible, però l'or i la plata no deixen de pujar. Però, bueno, estem en un moment que la innovació és més activa que mai i hem de treballar tant amb creativitat, amb temes de disseny, com amb nous materials. Estem llançant algunes col·leccions amb acer, hem treballat amb titani, en fi, aquí és on es veu també el tema de la innovació. I el tema de l'estat d'ànim, per suposat, en moments com el que estem vivint, la gent està per altres coses i la gent està preocupada i estem tots pendents del que està passant a tot arreu. Potser el menys important és pensar si necessites comprar algun accessori, tot i que també en moments d'aquests l'efecte lipstick, que es va posar molt de moda també en èpoques, l'efecte pintallavis, que dius, quan hi ha èpoques dolentes és quan més pintallavis es venen. Per què? Perquè és una cosa accessible, te la pots comprar i te'l pintes als llavis i et fa sentir bé, no? Bueno, doncs en el cas de les joies crec que també ens passa el mateix, perquè al final per què utilitzes una joia? Perquè et sents bé, no? Perquè t'agrada, et sents... Bueno, les persones des dels nostres ancestres ens hem adornat, no? I la joia t'ajuda a estar bé. Per suposat que hi ha una part que la notem i està clar que es nota en ventes, però no hem de deixar d'intentar sorprendre i de que passin coses. Actualment estem fent que passin moltes coses a la botiga. Nosaltres que podem oferir les dues opcions, la botiga física i la botiga digital, hem de treballar molt al 360 de la marca i que passin coses a les botigues i ara estem posant en marxa un projecte que n'hi diem Métier, que és preciós, que algunes de les nostres botigues hi ha el taller a la vista per poder explicar que el nostre és un ofici que es fa a mà i ara posem en marxa un projecte que es diu Métier i que tu pots anar a la botiga a fer-te la teva joia. Pots anar amb la teva amiga, amb la teva parella, pots anar sola i... Però t'ajuden una mica, suposo, perquè si no allà pots sortir un nyap. Sí, hi ha un mentor que és el joier que t'ajuda. Sí, tenim diverses peces ja més o menys estipulades que són senzilles de fer i en 3 hores màxim pots marxar d'allà amb aquell anell o penjant o pulsera acabat i te l'has fet tu, no? Bueno, es tracta de buscar fórmules que et sorprenguin i que et facin estar més relacionats també emocionalment amb la marca, no? Però aquesta falta de previsibilitat de la qual parlàvem ara, com us afecta a vosaltres a l'hora de prendre decisions? Perquè les empreses també feu plans mitjà i a llarg termini, però esclar, en aquest món tan volàtil potser el que havies planificat per d'aquí 6 mesos ja no té sentit. Evidentment, jo crec que tothom estarà molt d'acord potser amb el que dic, hem de ser més flexibles que mai, hem d'estar més alerta que mai, els plans ja ni els de 2 anys vista ja et valen perquè el món està canviant en 15 dies i hem de ser molt àgils a l'hora de prendre decisions, hem de ser molt valents a l'hora de prendre decisions, hem de
arriscar-nos també. Pot ser que ens equivoquem amb alguna d'aquestes decisions. Crec que ja no és tant a l'anàlisi com la intuïció, no? També en un moment donat, que això és molt d'empresa familiar també, és a dir, les dues coses, però sobretot la intuïció en moments com el que estem vivint ara, que no tenim un històric, no sabem què ens sortiran. Mira el món com està, nosaltres tenim gent que estava a la Índia treballant aquests dies i estan fent voltaretes per al món per poder tornar, o sigui, estan passant coses que a més t'afecten directament. Alguns d'aquests mercats nosaltres tenim botigues. Llavors hem de ser, jo crec, jo no tinc la fórmula, però crec que suposo que estareu amb mi, àgils, ràpids, molt alerta, flexibles, i potser la decisió que vas prendre fa un mes, avui ja no és vàlida i l'has de rectificar, no? Llavors, més que mai, has de ser bastant valent ara. Quan penses en el futur, veient aquest panorama, és difícil ser optimista, però què imagines? Abans posaves al damunt de la taula un objectiu ambiciós. Com t'imagines treballant per assolir-lo i quins són els reptes que creus que a mitjà termini afrontarà Tous per poder arribar a les metes que us heu marcat? Bé, el món que m'agradaria trobar, jo sóc molt somiadora i sóc d'aquestes que tot sempre veig el vas mig ple, no? Soc molt optimista. A mi m'agradaria pensar que tot i que estem vivint una transformació digital tan increïble, que segurament igual no ens donem ni compte, però estem vivint la revolució digital en aquests moments, m'agradaria pensar que tornarà o que d'alguna manera es recuperarà aquest tema més humanista, no? El fet de que les persones puguem estar també cada vegada també més en el centre i que la IA no vingui que vingui a ajudar-nos i a treballar i ajudar-nos a treballar millor, però que espero que no arribem en el punt de que ens anul·li en alguns aspectes com a sers humans, no? Crec molt amb la tradició i amb el fet que això tampoc es perdi, el llegat, i el fet de transmetre, col·laborar i socialitzar, no? El fet del fet a mà, el fet del fet a poc, crec que aquestes coses no deixaran mai de desaparèixer. Aquesta és la part més orínica que jo tinc de pensar que això pot passar, no? De fet, està tornant una mica, no? És a dir, potser com a revolta, com a insurrecció davant del procés de digitalització, el fet a mà, l'artesanal, és com que es torna a reivindicar. Bueno, fixeu-vos en el moment que estem, on si vols fer un moble a casa, lo difícil que és trobar un bon fuster o un lampista que et vingui a arreglar. És a dir, és que ja no estic parlant només de la joieria. Nosaltres tenim un programa a casa que és l'Escola Tous, que tenim acords de col·laboració amb diferents escoles de joieria de diferents mercats i tenim unes beques que aquests estudiants, 2 estudiants cada vegada venen a Tous, al nostre taller, i tenim un dels nostres joiers artesans, que és el mentor, i els dona formació relacionada no només amb el fet de fer joieria, sinó amb com reparar i restaurar les joies, no? Perquè les joies són una cosa que normalment no la tiraràs mai. És tremendament sostenible en el temps, no? Si no la perds o no te la roben, la tindràs allà per la vida, no? I es pot restaurar, es pot remuntar, es pot refer. Doncs ensenyem una miqueta aquest art, no?, amb aquests estudiants, i també fa que posem en valor, i gràcies a ells també ho veiem, doncs que gent jove o no tan jove es vulguin dedicar a l'ofici de la joieria, no? Jo també soc vicepresidenta del Col·legi Oficial de Joiers i Rellotgers i Gemòlegs i Platers de Catalunya, i tenim una escola, nosaltres, de joieria, que és meravellosa i que la volem i la seguim posant en valor, no? Doncs, per mi l'ofici és molt important i a més, ja et dic, tenint en compte l'empresa que som i que potser no n'havíem parlat mai tant de l'ofici com ara, no? I de posar-ho en valor i reivindicar-ho i explicar-ho, perquè sembla que posis l'or aquí i l'altra banda et surt un osso, no? No, hi ha un procés, hi ha molta mà i hi ha molt artesà a darrere de cada una de les peces que fem, no? Doncs per molts anys. Això esperem. Rosa Tous, un fort aplaudiment, sisplau, per ella. Gràcies. Vicepresidenta corporativa de Tous. Gràcies. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos.